qüestió relevant i fonamental que tots els actes delictius que es produïsquen siguin denunciats en independència de que tinguin resolució o no, perquè això comporta majors esforços, més dedicació i més efectius per a poder fer un millor control i donar més seguretat en l'entorn rural. És una conclusió que sí que és veritat, jo voldria tornar a apel·lar a això. Moltes vegades el pagès se sent tan decepcionat, tan desolat, que pensa que com no té alternativa i no té solució, no cal denunciar, perquè total no en trau res. Pues sí que és important, perquè cada dato en aquesta línia indica el nivell d'inseguretat que se troba el món rural i, per tant, l'obligació per part de tots els col·lectius implicats per a ficar els mitjans necessaris per a pal·liar aquestes problemàtiques. Per tant, el segon punt fonamental. I el tercer punt, que crec que és prioritari, és que totes aquestes accions, jo crec que com a conseqüència tenen dos fonamentals, que són, una, l'actuació en quant a que realment se poden localitzar i evitar tots aquests actes delictius, però en segon lloc, com dia, també una altra part important, que és l'acció de persuasió, és a dir, com a més presència se veu en l'àmbit rural, doncs evidentment menys situacions conflictives se poden produir. Jo crec que això es resumeix una miqueta aquesta comissió tècnica que es va muntar de seguretat en l'àmbit rural, crec que important, i també vam demanar un últim esforç al col·lectiu, que va ser que inclús en el que comentava de la informació també trasladessin hasta qüestions que aparentment són poc rellevants però sí que donen una informació adequada per a poder fer actuacions, com és que cada pagès en el seu moment que no tenien problema de que cridés per a dir estan fent recol·lecció en el meu camp, perquè d'esta manera se té més informació precisa de quines persones van a un lloc, en quina zona estan ubicades, i és molt més fàcil controlar pues, tot allò que paregui anòmal o estrany que no se correspongui a lo que s'ha relatat. Per tant, com dic, l'àmbit rural, a diferència d'altres entorns, està a disposició de tots els que passen, de tots els que estan fent de transeuntes pel món rural. No té valles, no té tanques, no té alarmes, i per tant els esforços per a evitar els robatoris pues, és més complejo.